I amb això, i això passa amb economia circular, passa amb innovació social, amb, no? Amb tots aquests conceptes que, bueno, doncs que baixen d'Europa, baixen d'àmbits en els que, bueno, com que són precisament, com que són ambigus, no fan, no toquen, no levanten sarpullidos, però llavors nosaltres això, pues, bueno, encara que no sigui el nostre concepte, hem de lluitar perquè això es tenyeixi del que l'economia social porta anys dient, no? I jo crec que és una mica, vaig entendre que el nostre paper en aquest diàleg de, no, de significats era bastant important, i tampoc l'administració el que no pot fer és intentar ser, liderar els moviments, no? O sigui, l'economia social i solidària es lidera sola, i en tot cas el coprodueix amb l'administració. Però sí que l'administració lidera, diem, o pot liderar la lluita per als significats perquè té la capacitat de regular, no? En aquests fenòmens més ambigus. I després l'altra cosa que m'ha despertat a mi és el tema de... Bueno, que parlar d'economies transformadores, jo, la primera cosa és que és una... O sigui, com us ho diria? És una qüestió superfuncional. O sigui, el que no pretén això és que ara comencem a parlar d'economies transformadores com a nova etiqueta, perquè si no, o sigui, el que volia aquest llibre, que és clarificar les etiquetes que hi ha, en genera una de nova, no? Llavors, economies transformadores és com un artilugi conceptual que ens serveix per parlar del que estem parlant, però ja està, no? Tampoc no és la gran solució. Jo crec que el concepte que és interessant i que sí que pot ajuntar és el d'economia plural. No? Economia plural, entenent que ara tenim una economia del monocultiu mercantil, no? Capitalista, que és, no? El mercat ho abarca tot i l'Estat està al servei d'aquest mercat, doncs dir, no, aquí tenim l'esfera mercantil, l'esfera pública i l'esfera, diem, cooperativa, no? Com a tot, tres grans sistemes de gestió de l'activitat econòmica, i això s'ha de reequilibrar. O sigui, les grans tendències no les pot marcar l'esfera mercantil des del dictat dels mercats financers, sinó que l'esfera, o sigui, les grans tendències l'han de marcar les economies de la vida, és a dir, la preocupació pel vincle comunitari, per les cures i per els límits ambientals, i des d'un equilibri molt gran en els àmbits de gestió. Un estat, no? Un sector públic fort, una economia social solidària forta i un mercat que té un lloc, perquè el mercat capitalista no es pot eliminar, però molt més, no? Molt més delimitat, i que no marca les grans tendències. És una mica la visió de dir d'economia plural i la suma d'aquestes iniciatives, el que jo crec que pot marcar, no? Generar un marc en el qual ens identifiquem diferents moviments en un horitzó de lluita. Jo tinc ganes de parlar perquè, clar, són temes, però m'agradaria més quasi veure si hi ha més gent que tenia ganes de dir alguna cosa. Vinga, va, sí. I si de cas després fem una intervenció de tancament. Allà baix. Uix. Ahí la veu perquè no es pot moure. Ja desbandada. Sí, Xavi, Xavi. No he de parlar amb la bola. Volia dir dues coses. Una, precisament això final, que ara estava superposant el concepte aquest de nicho, acomodació, mainstreaming, i és una de les coses que més en la conversa que deia l'Àlvaro, que més útils m'han sigut a mi personalment. I no tan sols com a Xavi Rubio Cano, que treballa a l'administració pública, sinó també com a visió en el sentit d'en aquest debat d'anar a per l'hegemonia. Estic rodejat de llibres gramscians i jo penso que les economies transformadores han d'anar a per l'hegemonia. Que la Thatcher es va equivocar, que hi ha alternatives, que no només són possibles, sinó que ja existeixen i que cal anar per l'hegemonia, disputar l'hegemonia, diríem, seguint les diferents fases, no, sinó diferents moments, la lluita entre l'estratègia i la tàctica. I llavors, l'altre que volia dir-vos és sobre el debat dels noms. És a dir, éramos pocos, parió l'abuela, però hi ha una cosa positiva que m'agrada, que és que continuem parlant en plural i femení. Economies transformades. I aquí és on hi ha la línia. Perquè fixeu-vos, el capitalisme és masculí i en singular. I en canvi, les economies transformadores, les economies plurals, les economies feministes, l'economia social i solidària és plural i en femení. I per tant, i si us mireu el diagrama, el famós començat a dibuixar amb el tovalló de paper que abans deia l'Àlvaro, i diria que no va ser el MAC, em sembla que vas anar al CCB, però és igual.
lo dejaremos para, sí, para autobiografía, pues en el quadrant famós, en el quadrant per mi el millor, el més horitzontal i més transformador, precisament allà hi ha les economies feministes. Per tant, la llum que ens il·lumina, com diu l'Àngela Davis i l'Anna Muñoz, és joder, la fet el broche de oro. Una Una cosa que sí que ha dit, jo estic totalment en aquesta línia de lluitar per les hegemonies, no només en l'economia, sinó en tot, i crec que, a més, jo crec que si algun virus en positiu es va injectar l'experiència de la crisi, de la PA, del 15M, etc., va ser començar a pensar en clau d'hegemonia, amb tot el que això significa, d'entrar en zones de no confort, de començar a mirar coses d'una altra manera, i sé que és un tema delicat i que és fàcil també fer demagògia, vull dir que tampoc voldria ser simplista, però jo crec que hem d'entendre que allà hi part del repte. Crec que probablement en economia és un dels terrenys on aquesta batalla és més complicada, i on com a espai tenim, és veritat que en l'àmbit de la economia social i solidària, les economies transformades, ja tenim molta pràctica i molt discurs, però no ens hem d'enganyar que això està molt lluny de la immensa majoria de la gent. I encara més que en altres àmbits que potser s'ha recorregut un cert camí. Dit això, quan jo em dedico a intentar potenciar això a tope i a intentar mirar-ho amb uns optimistes, però crec que hem de ser sincers, vull dir, estem molt lluny encara de... I per això també no és un moment de purismes ni d'anar a generar una checking list que sigui després immanejable, perquè tot lo que vols, tots els temes que vols tocar en les teves pràctiques econòmiques i empresarials ho fan... Si no, és el moment de contaminar i de president en tot el camp, no? O sigui, de veure, de tocar tots els palos i de veure on quan en alguns moments toca més un, en altres moments toca més altre, i tot el que sumi, benvingut sigui. Jo crec que estem en aquest... I sobretot no generar com anticossos, no? Quan ens apropem a altres actors econòmics i tal, que tenen una sèrie de prejudicis o que tenen una sèrie de a priorís, i viceversa, revisar també els nostres, els prejudicis i els a priorís que tenim nosaltres, no? I tot el que tenim també que aprendre. Jo sempre penso que no ens interessa aïllar molt l'economia transformadora del resta de l'economia, perquè crec que tenim molt a aprendre també nosaltres de l'economia convencional. I sol només des de reconèixer això, obrirem realment el pont a que puguin aprendre de nosaltres també. I pot semblar contradictori, però sincerament crec que és així, no el desenvolupo més, però d'això ahí. I en un tema en què per mi se posa molt clarament el tema de la lluita per l'hegemonia, ara mateix s'està donant una lluita per l'hegemonia en l'economia en descriure què és la modernitat en economia. I aquí és on entra de ple el debat de les economies col·laboratives. Les economies col·laboratives és el nou paradigma de lo que és la modernitat en l'economia. Els nous models de negoci, les noves relacions que no són business to consumer, sinó és relacions entre iguals, no sé què. Però és una batalla que té una part de relat, té una part de pràctiques, però on allí s'està definint què és la modernitat. I realment, en aquesta batalla podem posar-nos d'esquena i dir no, perquè Uber no sé què, perquè Airbnb no sé quantos, perquè Deliveroo... I com començar a rebutjar aquest concepte de l'economia col·laborativa que ha estat molt impregnat de tot això i que mediàticament s'ha associat a determinades plataformes, etc., o podem entrar a la batalla i dir no, fem servir nosaltres en nom de les economies col·laboratives, però anem a parlar de què són realment les economies col·laboratives. I això és una de les coses, per exemple, que com a política pública de l'Ajuntament, i entenc que també com els sectors activistes, acadèmics, etc., estan entrant en aquesta batalla. I per exemple, doncs, l'any que ve, des de l'Ajuntament, en el marc de l'Smart City Expo, que també és un altre espai com una mica lia a tot això, muntem el Saving Cities, que és un espai de trobada de ciutats, per parlar de les economies col·laboratives, però reivindiquem les economies col·laboratives, no ens posem d'esquena, perquè això és una cosa que ha arribat per quedar-se. Anem a dir què és el que realment és col·laboratiu i què és el que no. Anem a entrar una mica en aquesta batalla, i això donaria per una altra xerrada i un altre llibre, eh? Però és un exemple de les dilemes en què ens trobem i que hem d'assumir que ens toca, si realment estem amb aquest virus de sortir, que l'hegemonia no és ni més ni menys que intentar sortir dels espais més... de la dinàmica d'oasis a entrar en altres
a los colectivos en risc, a sectors de población.